Els amants de les panoràmiques del Mediterrani estaran contents amb la nova exposició que s'acull a la Sala Rossinyol de Sant Cugat. Una nova mostra que es presenta sota el títol Paisatges viscuts de l'artista Quico Poch, elaborant fins al proper 18 de març. Els paisatges viscuts de l'artista Quico Poch ja s'exposen a la Sala Rossinyol de Sant Cugat. Panoràmiques de Mallorca, Menorca, la Provença o les Illes Gregues. Poch defineix la seva cultura com figurativa. Aquest menorquí de naixement es considera amant de la costa mediterrània. Per què? Per la llum i el color que té. Per mi, amb la pintura, és molt important la llum. Diuen les males llengües que la meva pintura transmet alegria. Desitjo que aquesta alegria també us arribi a tots vosaltres. Els quadres de Poch estaran exposats a la sala fins al proper 16 de març. La següent exposició que acollirà la Sala Rossinyol, que enguany celebra els seus 25 anys, serà Els símbols d'Ulpiano Carrasco.